seria una creació d'un contingut interactiu. Ho faim amb una eina que tenim en aquest institut, que es diu Atsimpe, i seria en el vídeo que ja en tenim aquí, hem afegit una sèrie d'un constant de vídeo i unes interaccions que seran una sèrie de preguntes que s'aturarà i anirà fent i l'alumnat podrà anar responent en el seu i amb una retroalimentació. Això seria aquí quan se crea. No? Ho creem per aquí. Aquí trobem aquesta activitat d'aprenentatge per tractar les competències personals, social, coeducació i formació integral. En cada lliurament, en aquest cas, hem preparat aquest, hem agafat aquest vídeo. Aquest vídeo el que hem fet és tenir aquí, per veure, no? La prova, tenim una altra. Fem una mesura de... Aquí tenim la retroalimentació d'això i està inclòs dins una tasca. Aquí baix tenim altres temes i una tasca per realitzar de reflexions personals.